Els museus artístics han obert les seues portes a la realitat virtual, a la cibernètica, i comencen a abandonar els seus costums i usos tradicionals. Quines innovacions electròniques introduiran? A més, d'igual manera exposen motocicletes que organitzen concerts o alberguen passes de moda entre obres d'art. Els crítics els acusen de prioritzar la venda d'entrades a aquest art que havien de protegir. Regixen només criteris econòmics? Desapareixeran els museus clàssics, els menys visitats? Només compta l'espectacle? L'ús de tecnologia avançada atrau més visitants i inclús qui ho desitge pot recórrer qualsevol museu del món sense eixir de sa casa. S'anuncia que en el pròxim mil·lenni ja no caldrà eixir de casa per a fer cua a l'entrada dels museus. A través d'un ordinador podrem visitar les galeries i les exposicions més importants del món. Perquè els museus han entrat a la xarxa i a qualsevol hora, i sense abandonar la butaca de la nostra casa, podrem deambular per les sales del Museu Britànic, per les de l'Art Modern de Nova York o pel Prado. Els museus clàssics creen les seues pròpies pàgines web, a través de les quals desvelen els seus fons artístics, informen sobre obres i autors i ofereixen el seu programa d'exposicions i conferències. Donen origen al que ja es coneix com a museus virtuals, una recent proposta que introdueix les tecnologies més modernes. Imatge, so, animació en 3 dimensions, realitat virtual, es combinen en les seues pàgines web, en les seues rutes cibernètiques per les que el visitant pot deambular entre mítiques obres d'art i exposicions úniques. Atentos. Señor, ¿nosotros podemos entrar en la Biblioteca Nacional? ¿Ya hemos entrado? Esto no es la biblioteca, parece un museo. ¿De la Biblioteca Nacional? Entonces, ¿por qué hay discos y dibujos? ¿Y mapas? Pues porque libros, discos, dibujos, mapas, programas de ordenador, vídeos, son fuentes de conocimiento e información. Habrá museos que me seguirán ofreciendo colecciones de objetos, y por lo tanto serán contenedores de objetos, pero no olvidemos, sobre todo en el caso del arte, en la ciencia también, pero en el caso del arte fundamentalmente, los museos van a empezar a ofrecer algo que no es material, que es virtual, y que su mejor manera de ser expresado pues es precisamente, probablemente será precisamente a través de las redes. No obstant això, aquestes novetats revolucionàries han col·locat el Museu Clàssic en una situació de crisi profunda que l'obliga a replantejar-se la seva forma de portar la seva proposta cultural al públic, sobretot a les noves generacions. Jo crec que els museus estan condenats a competir, no només entre ells, sinó el pitjor enemic d'un museu és el sofà d'una casa, perquè el museu competeix per a gastar temps lliure d'una persona. I per tant competeixes en el cine, en la tele, en el no fer res, en el llegir, en el sentir música. D'esta manera, un museu que no se planteja que ha de conquistar el públic, que ha de treure-lo de casa i a més dirigir-lo cap a ell, està condenat a una existència plàcida, però en tot cas no té unes perspectives molt grans. Lo que está claro es que un museo que intente captar la atención de un espectador contemporáneo y que intente mostrar mucho más allá de lo que la industria del entertainment y la industria del conocimiento te puede dar puerta a puerta en tu casa, pues lógicamente debe plantearse muy seriamente las formas de exhibir, de mostrar y de perfilar en todo sentido el conocimiento, teniendo en cuenta que la visita a un museo no es la forma más cómoda de acceso al conocimiento, por lo menos en estos momentos.
A vosotros, vamos a ver. ¿Para qué creéis que tiene la Biblioteca Nacional un museo? A ver tú. Para enseñar sus tesoros. Para enseñar el mayor de sus tesoros, el tesoro del saber. El saber es una cosa a la cual todos tenemos acceso, el conocimiento todos tenemos acceso y por lo tanto debe de cumplir esa función pedagógica y debe de estar al alcance de las masas. Hoy en día ya en el siglo XXI hay otros medios que educan a las masas y que las conforman de una manera mucho más clara. El museo entonces se ha quedado convertido como en un elemento ilustrado de que podía estar dedicado al saber, pero que en la actualidad ha quedado un tanto desfasado frente a otras cosas que están mucho más vivas, en donde lo artístico a lo mejor puede fluir con mucha más soltura. En las vitrinas podréis ver auténticos tesoros y si queréis más información, en los módulos multimedia os la darán personajes muy singulares. Como yo. Ah, mirad, atención. Poeta griego i bibliotecario de la Gran Biblioteca de Alejandría. El primer museu, considerat com a tal, va néixer al voltant de l'any 290 abans de Crist a Alexandria, en un enorme edifici en què es reunien els savis i erudits per a realitzar els seus estudis a càrrec de l'Estat. Les seues sales i la seva mítica biblioteca estaven restringides al públic. Va ser durant la Revolució Francesa quan un museu, el Louvre de París, va obrir per primera vegada les seues portes als visitants amb la intenció d'acostar al poble la cultura fins a eixe moment reservada per a una elit. Però les característiques dels museus han variat molt des d'aquell temps. La seva oferta s'ha ampliat per a satisfer el major nombre de visitants i per això alberguen esdeveniments que hagueren sigut impensables fa un segle. La última tendencia de los museos que se utilizan para cualquier cosa, eso es algo que a mí desde luego no me convence. No me convence casi nada. El hecho de que un museo que básicamente tenga fondos, pues no sé, de Renacimiento, o desde Renacimiento hasta siglo XVIII, así, se utilice también, como se utilizan ahora, pues para hacer pasarelas de moda o para arte rabiosamente contemporáneo, no siempre és positiu. I l'art contemporani consisteix en expressions artístiques que combinen multitud de gèneres, com ara vídeo, dansa, música o pintura, tot sostingut per les noves tecnologies que han permès als museus adequar-se a les tendències del nostre temps, decantant-se definitivament per l'aplicació de la cibercultura. I probablement se podria jugar en lo de la realitat virtual, etc. Els camps jo crec que són insospitats. Jo realment penso que en la història de l'art estem assistint a com s'obri el ventall en base a les noves tecnologies i que això, en un moment determinat, la gent tindrà que pensar que caldrà guardar la memòria de tot això i sempre deixar de disfrutar-ho col·lectivament. Parece mentira que en este disco tan pequeño estén casi todas las versiones de la Ilíada y la Odisea, incluso con reproducciones facsímiles. Debe ser brujería. Es imposible encontrar algo mejor que el códice de pergamino que inventamos los romanos. Els museus han captat experiències d'altres esdeveniments de masses per a reconvertir la seva funció i ampliar les ofertes que atraguen a un públic creixent. La possibilitat de quan tu veges una instal·lació, una exposició molt alternativa, un parc temàtic, una exposició universal, poder extraure d'allí lliçons. Si pensem que en una exposició universal milions de persones estan contemplant milions d'objectes i se suposa que trauen milions d'informacions, per què els museus no han de replegar d'aquestes experiències aquelles coses que millor siguen, no? Sobretot a nosaltres ens interessaria que els museus no s'anclaren en l'hiperacademicisme. Alguna gent pot pensar que un museu és un depòsit d'objectes envitrinats i una sèrie de textos col·locats en la paret. Els puristes de l'art menyspreen moltes de les últimes propostes dels museus més prestigiosos que s'afanyen per mantindre's sobre el tren de la modernitat amb ofertes desconcertants. Que se mezclen y que, yo qué sé, el MoMA o el Guggenheim de Nueva York tenga una exposición de motos, bueno, pues puntualmente se hacen cosas de esas. Pero yo creo que es una cuestión económica, no tiene nada que ver con el arte.
Els museus estan canviant radicalment les seues propostes al mateix temps que adapten els criteris de gestió als nous temps. I per això la seva direcció, tradicionalment reservada a artistes o erudits, ha passat a mans de gestors amb experiència en l'administració d'empreses privades. Són especialistes en la maximització dels recursos que ofereix un museu per tal d'arribar al major públic possible i superar així el model museístic clàssic. Els museus espanyols obrin de nit i inclús ofereixen concerts musicals. La tendència dominant lloa aquestes propostes que busquen la rendibilitat. Els seus defensors justifiquen que l'assistència massiva als museus serveix per atraure el finançament governamental i privat i per a prestar un nou suport públic als museus. Jo penso que fonamentalment, en tant que moltes vegades no ha hagut una inversió al llarg dels anys, és a dir, que les estructures museístiques han quedat molt obsoletes, el gran repte és això, ajornar-ho, posar-ho al dia. Evidentment, això implica inversió econòmica, però sobretot implica imaginació. Es tracta d'abordar de quina manera un determinat museu, una determinada exposició, pot complir millor, pot satisfer millor les expectatives que el públic té. Esta sociedad es inconcebible sin el espectáculo y sin los medios que generan ese espectáculo, como es el medio televisivo. Por lo tanto, entonces, lo que se está apostando siempre es por el modelo espectáculo. Espectáculo no quiere decir el modelo museos del corazón o museo revista del corazón, sino el modelo espectáculo, es decir, convertir en mercancía y convertir en atracción todo aquello que contiene. Con lo cual, entonces, se produce como una especie de banalización del discurso artístico y una pérdida de semantización del mismo. Els retalls dels pressupostos estatals han obligat a museus de tot el món a buscar noves fonts de finançament. Atrauen a empreses, es creen organitzacions de socis, s'obren botigues, cafeteries, cinemes, es venen cartells, vídeos, llibres i tot tipus d'objectes distingits amb el segell del museu. S'imposa el merchandising als museus al mateix temps que es converteixen cada dia més en un reclam turístic. Molts amants de l'art defugen esta proposta museística del tercer mil·lenni. A mí me gustan los museos del pasado, yo creo que están muy bien así, para el pasado, para el presente y para el futuro. Creo que tienen que mostrar buena calidad en sus obras de arte, tienen que mostrar colecciones muy buenas, tienen que estar al día en las colecciones que muestran y tienen que tener, digamos, asociados unas buenas bibliotecas, unos buenos centros de lectura, unas buenas librerías, olvidándose de esas tiendas de souvenirs que se ponen alrededor. Es decir, tienen que ser centros donde uno vaya con el tiempo relajado a percibir objetos de arte sin ninguna otra preocupación más que percibirlos. Y yo creo que tal como están bastante bien. Y idear un museo distinto o sacar el museo fuera del museo, digamos, a la naturaleza, no me parece ni excesivamente pedagógico ni productivo. La función social, cultural del museo en la actualidad es bastante compleja y de hecho abarca muchos conceptos. Tengamos en cuenta que la industria cultural
es una de los pilares de la industria turística, sobre todo del futuro de los países desarrollados. Es decir, el turismo que se hace hoy en día busca algo más que playa, y entonces la cultura es un elemento fundamental. Y por eso los museos, de alguna manera, están vertebrando grandes ejes culturales que al fin y a la postre van a desarrollar economías muy potentes a su alrededor. Els gestors privats dels museus consideren que estos no són rendibles si reben a l'any un nombre inferior a 250.000 o 300.000 visitants. És per això que els gustos del públic s'anteposen a l'expressió artística mateixa, segons pensen alguns experts. El museu busca per damunt de tot atraure el major nombre d'espectadors, per als quals ha creat tota una sèrie de distraccions i reclams que abracen una disparitat de gèneres i estils al servici de l'entreteniment. Hay que atraer a un público que no está habituado, a un público que no es culto y que no está habituado a ir a los museos. En algún momento esa tendencia habrá que romper, porque realmente no es productiva para el arte, ni ese público ve arte realmente. Y un museo nunca podrá ser tan entretenido, pues yo que sé, como Aqualandia o como sitios de ese tipo. No hay competencia entre ellos. Aunque el modo en el que está vendiendo la cultura, la televisión, está induciendo a pensar que eso es lo mismo, que es lo mismo un parque temático o que es lo mismo Disneylandia que el Museo del Prado. No hay competencia posible entre los dos, son dos territorios completamente distintos. Y el arte no es entretenimiento, el arte es una cosa muy seria. Fonamentalment jo penso que en tant que les societats van evolucionant, les funcions que han de complir els museus han d'anar seguint la pròpia evolució de la societat. Jo crec que en aquests moments, en una societat tan plural, tan oberta, tan diferent, no es pot parlar d'una única funció. Jo crec que hi ha públic per a tot i que els museus han d'anar adaptant-se a les necessitats que se vagin detectant. Em penso que és obvi que, per exemple, un museu arqueològic que té les seues exposicions com les tenia fa 40 anys, avui ja no desperta l'interès de ningú, excepte de gent molt forofa, no? Per tant, és necessari que els responsables dels museus detecten per on poden anar les inquietuds de la gent i intenten donar resposta a aquestes inquietuds. D'alguna manera és un tractament molt d'autor de les teories de màrqueting, però jo penso que això és l'opció necessària. El nombre de museus creix a Europa dia a dia amb profusió dels museus temàtics que es distancien del model clàssic i ofereixen exposicions concretes sobre un producte o una especialitat. Els museus de miniatures, per exemple, competeixen amb les galeries tradicionals amb resultats sorprenents. Esta explotació de la cultura de masses ha incidit en l'anomenada alta cultura que ofereixen els museus de sempre. Els crítics consideren que l'art està ressentint-se al mateix temps que els museus perden el seu valor pedagògic per apostar per l'entreteniment. Los problemas que surgen ahora en los museos es por eso, es porque por convertirlos en esa especie de Disneylandia, pero de Artelandia, ¿no? En donde más que a lo mejor las propias propuestas, lo que interesa sobre todo desde organismos o de instituciones políticas es rentabilidad en número de visitantes. El número no de ventas, pero sí en todas las tiendas que viven del museo, pero sí sobre todo esa rentabilidad en número de visitantes. Ahora esa situación es muy peligrosa para un discurso que no solo esté basado en la cantidad,
Y no es para oponer la cuestión entre cantidad y calidad, pero para un discurso que no quiera estar basado simplemente en parámetros que sean pura y exclusivamente economicistas. Si el museu no entreté, apaga i vámonos. Així de clar. Entretindre no és contradictori en formar, informar, influir. Nosaltres pensem que la seducció no és contradictòria en el rigor. Per tant, sí, l'hiperacademicisme se pot sentir molt dolgut, però caldria preguntar-li a aquest sector hiperacademicista si l'únic que desitja és que el museu li servisca. Els mateixos edificis que alberguen els museus s'han convertit en gegantines obres d'art que destaquen amb personalitat pròpia en entorns eminentment urbans. Són construccions arquitectòniques que donen prestigi a les ciutats que les acullen i es converteixen en monuments a l'art que s'utilitzen com a reclam turístic. Estos son museos que tienen un papel fundamental hoy en día. Es decir, son museos que forman el tejido que relaciona el eje fundamental vertebral de una industria cultural alrededor del cual están de alguna manera constituyendo todo el concepto de industria turístico-cultural. Es decir, yo voy a Bilbao y voy fundamentalmente porque tengo un reclamo importantísimo que se llama Guggenheim. El Guggenheim tiene medios, presupuestos para hacer una divulgación de manera que allí aparezca un universitario americano, un japonés y cualquier español, ¿no? Pero además tiene medios y capacidad para absorber la demanda que ha generado. Por lo tanto, tiene oferta para ello. Alguns acusen els museus de disseny espectacular perquè eclipsen les mateixes obres artístiques que alberguen i que haurien de promocionar. Se están diseñando museos que son muy emblemáticos, pero que son muy difíciles como contenedores de objetos de arte. En el Guggenheim no se puede exponer cualquier tipo de obra de arte. Hay que exponer ciertos objetos de arte porque la presencia del edificio se come la importancia de la obra. Entonces yo creo que esa tendencia que yo en Estados Unidos y sobre todo en Canadá la he visto muy claramente. Bueno, me gustan mucho esos museos como objetos de arte, como edificios, no como museos para enseñar otros objetos de arte. Creo que hay una lucha muy grande entre el contenedor y el contenido, y esa lucha no facilita la percepción del objeto de arte, ni desde luego facilita la exposición del objeto de arte. Quizá también por eso cierto tipo de arte se está saliendo de los museos, se está saliendo a la calle. Mentre que els grans museus celebren l'èxit de la seva prosperitat, altres més xicotets es llancen a una carrera per oferir propostes innovadores i atractives, per mostrar expressions artístiques que compten amb els últims avanços tecnològics. Tots dos, grans i xicotets, han entrat en l'era de la cibernètica per assegurar el seu futur. Bueno, yo creo que resumiendo los museos del futuro en esas dos grandes líneas, el gran museo y el pequeño museo, van a ser algo muy complejo que relacionará la información que yo puedo obtener más especializada y con más matices en mi casa a través de las telecomunicaciones con un espectáculo en vivo, un espectáculo en directo que me generará una sensación muy placentera relacionada con el contexto del viaje, que para eso está el museo. Esas dos relaciones se tienen que dar, porque el museo no puede ya escaparse a la influencia de la tecnología de la telecomunicación como la mejor manera de que tranquilamente y muy concentradamente yo en mi casa voy a adquirir información, alta tecnología, además en unas condiciones buenas, y por otra parte la necesidad física del viaje, de cambiar de lugar, de recorrer lugares. Sí, el lugar donde están, sin confundirse, todos los lugares del orbe, vistos desde todos los ángulos. L'era audiovisual té un lloc destacat en els museus més prestigiosos de tot el món.
museus amb arrelament centenari que opten per crear diversió, entreteniment i dinamisme futurista enfront de la règia tradició de l'art venerat. Molts es pregunten, acabarà imposant-se la cultura cibernètica sobre l'art tradicional? La tendència actual així ho demostra, com també el fet que els museus clàssics hauran de competir per a sobreviure com una empresa més, sotmesa a l'economia de mercat. Quines noves innovacions s'incorporaran per atraure'ns? El temps i l'art ens ho diran.